moltes gràcies per convidar-me. I em sentiu? Ho dic perquè estic bastant encostipada i llavors ara hem de decidir si em sentiu o no. Si no em sentiu, engeguem el micro. Sí, perquè... Guai? Micro. Sí, micro, millor? Vale. No t'han deixat ni triar, eh? Aquí tot és assemble, eh? Ara. Doncs com deia el company, faig servir el meu text de guió. No acostumo a fer servir un paper i anar llegint, però com que m'he hagut de preparar i és molta teoria i molt tal, doncs seguiré una miqueta el paper. I ja, el micro ja va bé perquè si he de baixar cap a baix em sentireu igualment. Val? El text aquest l'he elaborat amb una part de pues, idees, hipòtesis i bogeries meves, no? Una mica, però sempre tenint en compte tot el que he anat aprenent al llarg dels anys, no? En la meva formació feminista anticapitalista. I llavors hi ha una part molt important, que sobretot és la part més històrica, que parla més d'història de la mitjana, que es basa sobretot en textos de Federici, en entrevistes seves, en llibres seus, perquè parla molt de tota aquesta hair story, no? D'aquesta història de les dones, i fa un treball genial que què millor que aprofitar-lo, no? I no intentar-lo reformular, perquè també seria una tonteria, no? Per destacar, a part de Federici, no? Per fer-vos una miqueta de bibliografia, per si voleu anar buscant, també he begut una miqueta de la Maya Pérez Orozco, que també tracta el tema del treball, i fa relativament poc vaig tenir el privilegi de participar en una xerrada amb dues dones tremendes, la Gunes i la Júlia Goicoetxea, que també parlen molt del concepte de lluita de classes i de feminisme, que també està una miqueta reflectit aquí, que recomano que busqueu perquè és superinteressant. No? I per altra banda, com que jo sóc llibertària, doncs, després aniré fent pinzelladetes, no, d'aspectes més sobre el narcofeminisme. Per què faig servir, perquè en la ponència, diguéssim, el text, el títol, la crítica feminista, tot i que en el cartell no surti la crítica feminista, no? Perquè doncs, ho titulo així, perquè parlar de feminisme, de patriarcat del salari, de feminisme lluita de classes, de com relacionar la qüestió de gènere amb la qüestió de classes, qui ho ha fet millor han sigut totes aquestes dones que s'han aturat, no? Aquestes feministes que s'han aturat a fer una crítica feminista de l'economia, de la història, de la filosofia, vull dir, elles han fet el treball de recerca històrica, que potser teòrics, marxistes, anarquistes, el que doncs, no havíem fet abans. Llavors, per mi són les fonts més legítimes per parlar d'aquests temes i posar-les en relació i potser una miqueta en contradicció amb les grans teories de les quals hem begut tots i totes, que són, depenent de cadascuna, les socialistes, les anarquistes o el que sigui. No? Per això ho he enfocat des d'aquí. Més que res, perquè en la lluita feminista doncs, som les dones les protagonistes una miqueta, no? Com d'anar tirant endavant. Més motius pels quals he posat aquest títol i he fet aquest enfocament. Perquè, bueno, perquè el feminisme de classe, en el meu cas el feminisme, però el feminisme de classe en general, ens parla de que l'alliberament de les dones
no és possible en el patriarcat, però tampoc és possible en el capitalisme, perquè aquest veu en gran part del patriarcat. I aquesta anàlisi és una anàlisi que només fan elles, que és una anàlisi que no es fa en cap dels llibres, dels grans llibres teòrics sobre la lluita de classes i la revolució social. No? Com diu Amaya Pérez Orozco en una entrevista que li fan sobre el seu últim llibre, de què serveix parlar d'igualtat en el món laboral a fora si no som capaços de parlar de qui neteja el lavabo dintre de casa. No? Llavors, elles són les que plantegen això, per tant, considero que és important enfocar des d'aquest punt de vista parlar de feminisme i treball, patriarcat del salari, treball reproductiu, treball productiu. I també trobava superimportant enfocar-ho des d'aquest punt de vista perquè, segons això ja és el meu parer, segons el meu parer, el feminisme, com el meu parer no, he pres d'una sèrie de dones, no sé, segons per exemple el parer de dones com Lucía Sánchez Saornil o Lola Iturbe, feminisme de classe és contrari a qualsevol forma d'autoritat. En sent contrari a qualsevol forma d'autoritat, és contrari a l'autoritat del mercat, és contrari a l'autoritat dels estats, és contrari a les autoritats socials i simbòliques de qualsevol tipus i també a les patriarcals. Per què dic això? Perquè l'altre dia, per motius personals, estava jo rellegint textos de clàssics anarquistes, val? I em vaig fixar que Bakunin, en un dels seus textos així més importants, deia que ell, quan parlava o quan escrivia, el que sempre feia era intentar desconfiar de qualsevol persona que o bé exercia el poder o bé tenia la possibilitat d'exercir algun tipus de privilegi. No? I jo penso que està molt bé que des del feminisme tinguem aquesta mirada vers els grans clàssics. És a dir, si un gran teòric, que era home, va fer una gran teoria, sí, va fer una gran teoria econòmica, però sempre podem mirar-lo des d'aquest punt de vista de dir, bueno, tu com a home, en un sistema patriarcal, neixes amb una sèrie de privilegis que pots exercir o no. Però bueno, com que els pots exercir, segurament els estiguis exercint, jo puc desconfiar amb total legitimitat del que tu m'estàs dient, perquè en aquest sistema patriarcal i els privilegis que tens tu no els tinc. Val? I bueno, però aquest punt de vista és bastant important, sobretot per no convertir els textos clàssics en llibres sagrats que se'ns tiren al cap, com passa, per exemple, amb les Constitucions. No? Bueno, quines són les aportacions que fa el feminisme? Jo tinc el vici de dir feminisme, em sap molt de greu perquè jo ja sé que es parla de feminismes en plural, no? Jo quan escric igual vigilo més a l'hora de posar-ho, però quan parlo sempre dic feminisme. No? Bueno, jo concebo que el feminisme burgès, si per mi el feminisme de classe es compraria tota forma d'autoritat, posar feminisme i burgès al costat és com molt contradictori. No? Llavors, quan jo dic feminisme, em refereixo a feminisme de classe. Bueno, les lliçons més importants que aporta la crítica feminista, en aquest cas a la teoria econòmica, però podríem aplicar a la crítica a la història, no? I a altres ciències socials, etc., és que, primer, que les teories que s'han fet al llarg de la història, les econòmiques, les polítiques, les filosofies, estan pensades, el que deia abans, no? El pensador, des d'una mirada únicament masculina. I aquesta mirada masculina, ens agradi o no, és una sèrie de privilegis, perquè el sistema és patriarcal. Val? Llavors, partint d'aquí, podem estar segures que un home que escriu sobre l'alliberament de la humanitat sencera ens està garantint que això, pues, no entranya, no? No és una persona masclista, no s'està deixant res, no. Seria bastant simplista, no? Seria agafar-se aquest llibre com un dogma, no? I per això dèiem el de Bakunin, sempre desconfiar. Desconfiar perquè aquestes persones, després quan anem llegint tots els textos teòrics que anaven redactant, realment s'anaven deixant una part, per no dir la meitat de la humanitat, en els seus anàlisis econòmics, polítics i socials. Això ja ho veurem una miqueta després. Una altra gran aportació... Una altra gran aportació o manera de mirar de la crítica feminista és tota l'estona girar el mateix concepte, no? Que és els protagonistes de les històries que apareixen, històries que és història de veritat, que apareixen en els llibres, per exemple, de Marx o
de la línia de Kropotkin, no? Que ens expliquen les insurreccions, ens expliquen rebel·lions, ens expliquen revolucions, no? Ells es basen, agafen exemples històrics, no? Per anar demostrant les seves teories, no? Llavors, tots els exemples que van posant, si ens hi fixem una miqueta, tot i que a vegades diuen homes i mujeres, però si ens hi fixem una miqueta, la majoria de protagonistes són homes, no? Llavors torno una miqueta al que jo estava fent jo l'altre dia de rellegir clàssics. Un text sobre el suport mutu, no? Que estava teoritzant sobre el suport mutu. Ara posava exemples de vagues, no? En fàbriques. Doncs, segons el text, aquestes vagues només les portaven a terme treballadors homes, no les portaven a terme treballadores dones, no? I de fet, el suport que li donava la dona a l'obrer, perquè potser aquesta dona que apareix aquí estava fent vaga igualment, però el suport que li proporciona la dona a l'obrer era que ella feia malabars autèntics a la cuina per poder arribar a final de mes perquè s'estava fent una vaga i clar, quan fas vaga no cobres i no sé què. No, no apareixien totes les dones que estaven participant en vagues, sinó que eren els homes els que portaven a terme les vagues, eren els homes els que portaven a terme les revolucions, i eren, diguéssim, les dones les que feien aquesta mena, no, de suport així una miqueta estrany. És més, quan es parlava del suport més a nivell col·lectiu veïnal, es parlava del suport, el suport entre dones, l'apoyo entre mujeres, era, en el que s'explicava que quan hi havia crius malalts o persones malaltes o que s'havia d'educar les criatures i, bueno, i les dones, algunes dones havien d'anar a treballar, doncs eren les dones les que s'encarregaven de cuidar malalts, de fer menjar per més gent del veïnat, i això, en comptes d'analitzar-ho en unes grans teories sobre el treball productiu, reproductiu i sobre altres històries, això en comptes d'analitzar-ho com a tasques, com a treball, s'analitzava com a suport. És a dir, les tasques de cura i d'educació de criatures, de persones grans, de fer menjars, o sigui, comuns, doncs per gent que està fent vaga o pel que sigui, perquè s'està passant un mal moment al barri, totes aquestes feines, que era el apoyo entre mujeres, s'analitzava dintre del capítol de suport mutu i no s'analitzava dintre de cap teoria sobre què és el treball, no? O com fer que el treball sigui comú, com repartir el treball. Vull dir que, en certa manera, és obvi que hi ha aquesta mirada, no? Masculina que no està gens treballada, no? Una mica amb el tema del gènere. Llavors, què passa? Si ens trobem en aquesta situació teòrica, amb aquesta mirada que es deixa la meitat de la humanitat, o que es deixa la meitat el que fa la meitat de la humanitat, o sigui, el que fan les dones, les propostes o solucions a tot això també estan incompletes. Per exemple, quan es parla de compartir el treball, no? Hi ha moltes tesis, per exemple, anarquistes, que diuen, bueno, doncs el treball, quan és obligat, quan és per explotació, quan és perquè no tens més remei per sobreviure, és molt negatiu, però si es pot fer, no? Si es pot posar en comú el treball i fer-ho entre totes, és una altra manera d'enfocar-ho, és molt més positiu i no és denigrant, no és explotació, però quan posen exemples d'això, d'experiències o de propostes per fer el treball, repartir les tasques i repartir la riquesa, no? Així en plan resumit, sempre són treballs o feines basades en fàbriques, camp, i mai es concep el fet de repartir les tasques de la llar, m'ha dit. Mai es concep, mai es teoritza sobre el fet de repartir o fer treballar en comú les tasques de cura, el netejar, el cuinar, l'educar les criatures, el cuidar de les persones malaltes o dels avis i les àvies. Això no es fa, això es deixa aparcat perquè hi ha aquesta mirada, diguéssim, no? Una miqueta bòrnia, no? Penso que és molt encertat que siguin precisament les dones les que facin aquesta anàlisi, perquè, vaja, perquè el que no es diu no existeix, no? Ja fa falta que algú ho digui, i com deia abans, és molt coherent i és molt necessari que siguem nosaltres les dones i les feministes les que ho fem per ser agents polítics protagonistes, no? del tema del patriarcat. I després perquè, vaja, és sempre qui viu una opressió qui en pot parlar amb més lucidesa i pot anomenar-ho de manera molt més clara que qui no ho pateix, no? De vegades, expressar tot això pot ser una miqueta feridor i crec que totes nosaltres, i aquí em refereixo bastant a les noies, sabem que moltes vegades quan traiem aquest tipus de temes, no? Fan una miqueta mal a nivell col·lectiu perquè costa molt
treure's. Costa molt per la violència de gènere, costa molt per la repartir tasques, perquè a vegades les reaccions que ens trobem de l'altra banda són una miqueta la defensiva. És així perquè quan posem sobre la taula que falta aquest, manca aquest anàlisi teòric i manca aquesta pràctica, perquè si manca un anàlisi teòric vol dir que a l'hora de posar-ho en pràctica també ens fa falta, no?, tota aquesta meitat, el tema de la cura, el tema de tasques, el tema de l'empatia, tot això ens manca. Quan posem sobre la taula que manca tot això, ens fem una miqueta de mal, perquè llavors estem, diguéssim, verbalitzant, que llavors no estem parlant d'un sistema que està fora, que ens oprimeix a nosaltres, sinó que el sistema també està dintre nostre, no? I que entre nosaltres també hi ha tota una sèrie de relacions de poder verticals i d'explotació, que no són tan fàcils com dir el masclista està allà fora, l'explotador està allà fora, sinó que potser també entre nosaltres n'haurem de parlar d'una altra manera, sobretot si estem parlant de violències de gènere i de repartiment de tasques. Val? Per parlar d'aquestes qüestions i sabent que de vegades doncs, desperten una miqueta de mal, no? Penso que és molt important, sobretot, tenir molt clar que els sistemes en els que vivim no són uns ens que en són externs, sinó que nosaltres, vulguem o no, els anem reproduint. Si no els reproduïssim, el sistema no existiria, i és així. Llavors, mirar-ho des d'aquest punt de vista, primer, que ens fa molt més humils, i després que ens serà molt més fàcil abordar els anàlisis sobre aquestes qüestions, si partim de, no és que siguem millors, sinó que el que volem és viure una miqueta millor, i a partir d'aquí anar fent. Si no, ens serà molt difícil afrontar segons quin tipus de crítiques, sobretot, i jo per experiència, és molt, molt difícil afrontar crítiques feministes entre els nostres espais quan no es parteix des del punt de vista de que nosaltres doncs, potser no som els bons, sinó que reproduïm coses a dintre i que les hem de solucionar. Seguim. Segueixo una miqueta el fil, començo a posar-me en matèria parlant de quotidianitats. És molt important parlar de quotidianitats. De fet, quan estem una miqueta bastant acostumats a veure, o on hauríem d'estar, a veure quan estem, per exemple, a la feina, a veure totes aquestes coses que ens foten, no? Totes aquestes coses que, hòstia, això és explotació, això m'està fent mal, això és assetjament, això és tal, no? Estem molt acostumats a veure això en la nostra quotidianitat, en el nostre treball fora de casa, no? Bueno, doncs les dones, a part de patir i de saber veure aquestes quotidianitats, aquestes concrecions, més enllà de les teories, doncs també estem acostumades a veure una sèrie de quotidianitats que també es donen a la feina, però es donen al metro, a la tele, a l'escola, a casa, en els espais on militem, que són tota una sèrie de quotidianitats que ens posen en relació constant amb l'opressió patriarcal que patim. No? Exemples molt bàsics i molt fàcils per il·lustrar-ho. És molt fàcil. Vas pel carrer i a les marquesines, al metro, al bus o a la tele o el que sigui, són operació bikini, pelo pantent, treu-te greix, que si les estries, que si no sé què, això és quotidianitat, pam, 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 cada dia, no? Això ho identifiquem. Doncs amb la distribució del treball productiu, reproductiu entre homes i dones, també ens passa i també és supercotidià. Val? Per tant, sempre és molt important parlar això de les quotidianitats per obrir el debat. Què ens trobem en la nostra vida diària, no? Que il·lustra molt bé quina és aquesta desigualtat o aquesta falta d'equitat de distribució del treball productiu i reproductiu. Bueno, primer, que degut als estereotips i als rols de gènere en els quals són els homes els que treballen, no abasteixen, no? La família, treballen fora de casa, porten el sou, i les dones són les que treballen més a dintre de casa, que estan més recloses en la domesticitat, acabem treballant nosaltres molt més dintre de casa que fora, bueno, sí, treballem igual fora de casa, però dintre de casa acabem treballant nosaltres moltes més hores. I això també passa moltes vegades en els espais de militància, és a dir, moltes vegades qui s'encarrega de tasques com que estigui net, que estigui endreçat, que s'hagi de cuinar, que el que sigui, moltes vegades per estadística, no sé si us passa aquí, però per estadística, acaben sent les dones. És a dir, se'ns acaba relacionant amb netejar, cuinar, posar ordre, gestionar un espai, que tothom estigui a gust, no? L'atenció de que siguem agradables, simpàtiques, els àngels de la llar i, per tant, els àngels del casal, també, o de l'Ateneu, no? Una miqueta des d'aquesta distribució de rols. Però què més? L'entrada de les dones al món laboral
no ha suposat aquest trencament de rols. No? I a més es dona la paradoxa de que aquesta entrada de les dones del món laboral, que se'ns ven com si fes relativament poc, no? A nivell de tempos històrics, que ha passat, aquesta entrada, aquesta sortida, diguéssim, de les dones de casa del món laboral fa molts segles que és real. I el que passa una altra cosa és que s'expliqui o no s'expliqui, com el tema de les vagues de dones, que a vegades ni s'expliquen, no? Però fa molts segles que les dones treballen fora de casa, al camp, a les fàbriques, o que desenvolupen treballs que van més enllà de les tasques de cura, com per exemple fer autèntiques virgueries i produccions tremendes a casa, no? De cosir, del que sigui, fa molts i molts i molts segles. I aquesta participació de la dona en el treball productiu no ha causat que els homes no facin aquest treball productiu i tampoc ha causat que els homes facin més treball reproductiu, o sigui, facin més treball i, o si en fan molt poquet. No? Llavors, la situació, diguéssim, de distribució de rols, de qui ha de fer les tasques reproductives, continua sent la mateixa, és a dir, per una mena de nocions naturals o biològiques, sembla que la dona és encara la que ha de fer totes aquestes tasques. Per tant, tenim unes jornades laborals que no s'acaben mai, en realitat, no? I no només vivim relacions verticals i d'explotació a la nostra feina, sinó que vivim relacions d'explotació i relacions verticals en molts altres espais que inclouen l'espai més íntim, l'espai de parelles o l'espai de col·legues o l'espai de militància, no? Estem tot el dia en aquest conjunt de verticals que ens van atrevessant. Aquest treball reproductiu i aquests rols que es van reproduint dintre i fora de casa, aquest treball reproductiu no està gens valorat i evidentment no està pagat i bueno, només se'ns valora segons el que deia abans el tema de l'àngel de la llar, d'atendre bé, etc. Aquesta és la situació, aquesta és la fotografia que fa moltíssims anys que, bueno, que les feministes estan diagnosticant i van fent propostes al respecte. Llavors, la diagnosi fa anys que la coneixem, tampoc us estic explicant res de nou, ja ho sé. El que no es coneix tant són les propostes que han fet els grups o les teories feministes al respecte. Llavors, una de les que es fa, que a mi particularment em fa obrir molts interrogants, és el de la salarització del treball domèstic. Val? De fet, Silvia Federici, que és la que utilitzo una miqueta per donar una sèrie d'explicacions històriques, planteja que una manera de trencar amb aquesta zero valoració del treball reproductiu que es fan les dones dintre i fora de casa, perquè traspassa, diguéssim, les fronteres de la casa, seria una salarització d'aquesta feina, perquè així es valoraria d'alguna manera. Jo, personalment, a mi, bueno, els interrogants que se m'obren són, l'objectiu és valorar aquest treball, no? L'objectiu és valorar aquest treball perquè un dels errors històrics de totes les teories econòmiques ha sigut no valorar tot això com a treball, correcte. Però si salaritzem les feines de casa, qui punyetes ho paga això? Clar que clar, si a mi m'ha de pagar el meu company, la relació de poder serà encara més grossa que si no em pagués. I pot crear unes dinàmiques bastant perverses i a més no estaríem trencant amb aquesta distribució de rols realment, no? L'altra opció és, qui m'ha de pagar? L'Estat. Clar, jo primer tinc un problema molt gros perquè sóc llibertària i el tema dels estats els porto bastant malament. Però, posant-nos en situació, un estat que em pagués un sou per fer aquestes feines de casa, doncs jo tindria el mateix problema, perquè la divisió de treball entre treball reproductiu i productiu tampoc no l'estaríem arreglant. És a dir, em pagaria l'Estat, no? Però jo seguiria assumint totes les feines de casa i el meu company, que no tindria necessitat perquè ja estaria cobrant un sou de la fàbrica o del camp o del que fos, tampoc s'animaria a fer-les, perquè total, com que ja em paguen, i, doncs, tampoc em fa falta deixar la meva feina per ser amo de casa. Llavors tampoc estaríem trencant, jo penso, amb aquesta dinàmica. En cas que ens posem en situació de que estiguéssim vivint en una comuna anarquista, llavors hauria de ser el pot comú de la comuna qui em pagués les feines de casa. Estem en el mateix problema, és a dir, no hi hauria una redistribució de qui ha de fer les tasques de cura i qui no, les seguiríem assumint nosaltres. No hi hauria una posada en comú d'aquest treball
Llavors s'estaria monetaritzant, s'estaria valorant segons els diners, no? Doncs realment volem que es valori així o volem reformular una miqueta la idea de treball, que és el que realment manca a totes aquestes teories econòmiques històriques, que és reformular el concepte de treball, no? A veure, la idea realment de pagar un sou per les feines de casa en el seu moment, i ara encara és transgressor i dona molts debats, i bueno, realment posa sobre la taula la necessitat, no?, de debatre sobre quin és el valor del treball de cures, que va, i és molt important, no és només cuinar, netejar, sinó que és el pes de la gestió d'un espai, el fet de cuidar a les persones que estan a dintre d'aquest espai, i també per extensió social, no?, cuidar a totes les persones de la societat, no?, perquè clar, tenim de fer aquest paper de ser sempre agradables i amables i estar a disposició de la societat per cuidar-nos i cuidar-vos a tots i a totes, no?, una miqueta. Bueno, de fet, el nus de la qüestió d'això és si aquesta solució seria realment una solució per trencar amb l'heteropatriarcat capitalista a curt i mitjà termini o a llarg termini. La meva opinió és que a llarg termini sobretot seria fatal, perquè seria enquistar, no?, les feines encara, les tasques de cura a nosaltres i no treballar. Però bueno, el debat no deixa de ser interessant. Explico això per això, no?, perquè com que faig servir la Federici per fer l'explicació històrica, també doncs no puc amagar la seva proposta, sinó seria una miqueta tendenciós, no? Bueno, personalment crec que el que s'ha de fer és fer una crítica superprofunda al sistema heteropatriarcal capitalista per saber quin és el treball que és socialment més important, tant per mantenir aquest mateix sistema en termes de beneficis, el que el manté a ell en beneficis, com també quin és el treball important per mantenir la vida, que sorprenentment és el mateix. Val? És paradoxal, però és el mateix. Llavors, el que deia, és canviar la manera de mirar les tasques de cura, no? De veure que preguntar, escoltar, agrair, netejar, cuinar, educar, el que sigui, o criar, són tasques primordials a nivell social i a nivell vital, i tenint en compte això, potser ens ajudaria una miqueta a anar esbarlant totes les relacions de poder que puguem estar mantenint en els nostres entorns, en les nostres llars, i més a nivell macro, no?, a qüestionar, a torpedinar una de les bases més importants del sistema. Perquè aquesta distribució de feines és una de les bases de les que veu el capitalisme. I atacar això, és a dir, la lluita feminista, el feminisme de classe, és un torpede a la base del capitalisme. Llavors, no tenir una postura, no fer aquesta lluita, és una lluita incompleta, no? Quan es diuen aquestes coses, no?, de que primer enfonsem el capitalisme i després, no?, anem pel tema de la dona, no?, que és secundari, doncs no, malament, error. No perquè no m'agradi, sinó perquè si tenim en compte que un dels pilars del que, com ara explicarem, no?, un dels pilars del capitalisme és l'explotació dels cossos de les dones i de les dones, si no tenim això clar, no podrem acabar mai amb el capitalisme i no podrem acabar mai amb l'explotació, perquè sempre estarem explotades nosaltres. Si no acabem amb les seves bases, ho tindrem bastant malament. Per tant, l'opció etapista, malament, tant des del punt de vista polític com des del punt de vista estratègic i tàctic. Llavors, per començar, no sé, què posem al centre quan parlem de lluitar classes? Quin treball posem al centre quan parlem de lluita de classes, que és del que parlen, doncs, els grans teòrics? És el treball assalariat, és el que està al centre, no? I llavors, si el que posem al centre és el treball assalariat, i qui en aquestes teories i en la ment social, qui desenvolupa aquest treball assalariat són els homes, qui està al centre, qui protagonista, qui és el protagonista d'aquestes teories? Els homes, no? Que ens faci mal això, els ulls, que és normal que es pugui fer mal als ulls, no vol dir que sigui un bon punt de partida per començar a construir i a pensar d'una altra manera. Vale? A veure, això, he començat a parlar de quotidianitats perquè el nostre dia a dia és fruit de tots els processos històrics i polítics que han tingut lloc anteriorment i que aquest ingredient, saber, ser conscients d'això, no? Com quan parlo de la history, no? Que sempre és molt important saber la història de les dones, no per una qüestió d'arqueologia, que també,
sinó perquè quan nosaltres sabem per què ens passa això, perquè hi ha hagut un procés històric, polític, econòmic que ens ha portat on estem ara, llavors podem portar a terme la lluita de manera més conscient. No només com a resposta a fets puntuals, sinó saber d'on ve, què és el que hem de fer. No? Això és bastant important. Seguim. Ara hi ha una història més Federici, no? Que és, ens explica la Sílvia Federici, és que m'agrada molt com ho fa, eh? És la relació, la paraula és genial, la relació simbiòtica entre el patriarcat i el capitalisme. Vale. Estem acostumades a que quan ens expliquen la història, no? Ens expliquen com una mena de línia així de continuïtat que va cap amunt, en la qual primer amb uns ignorants i uns retrasats i després poc a poc tot el que ha anat passant ha sigut la civilització i lo más de lo más, no? I ja està. Llavors, sempre, les dones sempre hem viscut pobres de nosaltres iguals, no? Sempre hem viscut en patriarcats i mai hem tingut drets i mai hem fet res fins al segle XIX, segle XX, més o menys, no? I la industrialització va portar pobresa, però també moltíssima civilització, i bueno, tot és una felicitat suprema, no? Doncs no. És molt esperançador, com diu ella, saber que no sempre s'ha viscut, no? D'aquesta manera tan lineal, que no tot és aquesta mena de determinisme necessari, que no sempre s'ha viscut en capitalisme, però és que tampoc sempre s'ha viscut en un patriarcat. I tampoc la cosa ha sigut tan lineal, sinó que hi ha hagut moments en què hi ha hagut més resistències, menys resistències, unes maneres de viure, unes altres, i si ens poséssim a explorar de manera més detinguda molts capítols de la història, i em refereixo a la, no només a la història contemporània, sinó a la història... Jolín. Les evolucions de les religions de politeistes, de monoteistes, les seves mitologies, la diversitat de condicions de vida, de condicions legals, de patrimoni... Llavors començaríem a tenir una fotografia molt diferent, no? Ara m'estava venint al cap. Un llibre superxulo que recomano molt, que és La història de la dona a la Catalunya medieval, de la Teresa Vinyoles. És tremendo. És tremendo perquè realment és quan te n'adones que la història, amb llibres com aquests, és que a vegades no cal agafar un clàssic de la lluita de classes i no sé què. No, agafes un llibre com aquest i al·lucines, no? Perquè llavors te n'adones que tota aquesta patranya que ens han explicat que mai, que a l'edat mitjana no teníem drets i que va ser a l'edat moderna que vam tenir drets, és que és totalment al contrari, no és així. Val? Per exemple, la Teresa Vinyoles que ens explica en el capítol de les dones camperoles o les dones de classe baixa, no? Ens explica que un cop desfets els límits de l'imperi romà, va ser una època fantàstica, perquè llavors hi havia un munt de col·lectius i de grups que anaven, no, el que es coneixia com a rompre la terra. No? Anaven rompent terres, anaven fundant poblets, anaven fent les seves assemblees veïnals, molt semblant a les comunes, no, que hi havia, doncs, a Anglaterra o a França, doncs aquí es donava així, es feien assemblees veïnals. Molts pobles són assemblees veïnals que es van fundar així. La gràcia és que aquestes assemblees veïnals, doncs, i això està tot registrat, no, els llibres de focs i tot això, en aquest llibre és genial. Aquestes assemblees veïnals no hi havia la típica cosa d'un home dirigir l'assemblea i les dones no tenien res a veure. No, hi havia un munt de dones que eren caps de les assemblees veïnals, hi havia un munt de dones, mares solteres, que van anar i van agafar i van rompre la terra i van fundar un poble, es va rompre, es va trencar amb tot el codi civil romà, es va barrejar amb el codi got i s'anomenava bàrbar. I doncs, de la mateixa manera que deia, jo què sé, que les dones tenien dret a ser propietàries de terres, que tenien dret a gestionar els seus propis diners, i un munt de coses que doncs, potser no ens explicaven, doncs, també deien, si el teu marit et pega, pega-li. No sé, saps? O sigui, vas llegint totes aquestes coses i dius, això es donava als inicis de l'edat mitjana. I després hi ha un procés en el qual els mateixos senyors feudals, no, els dels comtats de Barcelona, de Badalú i tots aquests, anaven de poble en poble intentant controlar tota aquesta mena de descontrol que hi havia, no? De pobles autogestionats i legislacions en les quals les dones solteres, les vídues, les mares, podien fer el que els donava la gana i gestionaven el poble com volien, no? Tot això a poc a poc va anar canviant. O sigui, en comptes de partir d'una època molt poc civilitzada cap a una època molt civilitzada, el que va passar és que va haver-hi un procés en el qual hi havia uns drets concrets, que no era idíl·lic, però bueno, hi havia uns drets concrets, patrimonials, legals, sobre les criatures, sobre els seus propis béns, que després es van anar prohibint. No? I precisament la Federici ens parla una miqueta d'això. Llavors, destacar que tot i que no sempre s'ha viscut en un patriarcat i no sempre s'ha viscut en unes condicions, diguéssim, d'opressió
sexual, perquè és així, en el sentit global de la paraula, tan bèsties, sí que és cert que el capitalisme neix en un moment on existeix el patriarcat. Per tant, el capitalisme es nodreix del patriarcat. Torno a repetir el que deia abans. Plantejar acabar amb el capitalisme sense plantejar acabar amb el patriarcat és totalment il·lògic si sabem que el capitalisme neix de la ment patriarcal. Vull dir, sobretot plantejant-nos això, deixem una miqueta enrere el tema de primer fem una cosa i després una altra, perquè si no ho estarem fent tot del revés i ho estarem fent tot malament. Si mirem la nostra història, hi ha un leitmotiv sobre el que hi ha moltíssimes feministes que escriuen, i no és per casualitat, que és la qüestió de la cacera de bruixes. Que passa que ens l'han passat molt des del punt de vista més esotèric i religiós, que també, que l'Església hi posava molta cullerada, no? Però s'ha fet molt poca anàlisi i el que s'ha fet no s'ha passat, no ha sigut tan públic, diguéssim, o no s'ha difós tant, que és una anàlisi molt més del paper que tenien els mercats, les administracions i tot, en aquest respecte, i ens dona una explicació molt més clara de què és el que estava passant, que era una guerra total contra les dones per treure a les dones la capacitat de gestionar les seves decisions, els seus cossos i les seves vides, no? Dintre d'un projecte, diguéssim, més gran. Llavors, què direm? Que en aquest impàs, no, que et remarca sobretot el supertemps, que és un temps històric molt llarg, de l'edat mitjana fins al segle XIX, pràcticament, durant tot aquest temps, aquesta disciplinació als estats que es van anar conformant, o sigui, no és una qüestió només econòmica, o sigui, tots els estats que es van anar conformant, les estructures administratives, els mercats, els sistemes de gestió, el capitalisme, tot això que coneixem ara està construït en base a tot el que s'han expropiat a les dones. No? Destaco, no només és una qüestió econòmica i de treball, sinó que també és una qüestió d'estats, d'administracions. Eren les administracions les que portaven tot el control del que feien les dones, de quina exercia la metgessa sense permís, quina feia servir herbetes abortives, quina feia servir herbetes anticonceptives, tot això que sempre es diu que ens ho feia la veïna perquè la veïna tenia gelos de que en sortís el llençol més blanc, això és un mite. Això ho feien els administradors, les persones que estaven allà gestionant els focs, les parròquies, les sagreres, els ajuntaments i tot el que fes falta. Val? Com ens expliquen una miqueta aquesta simbiosi en el període medieval? M'agradaria molt destacar, jo tinc un especial gust pel període medieval, penso que és un període molt llarg i és un impàs històric massa llarg com per fer el que sempre s'ha fet de cosificar-lo i categoritzar-lo com un moment superfosc en el que tot és fatal i la gent és molt ignorant. Penso que és totalment al revés, que no se'ns ha arribat a explicar tota la quantitat de revoltes i d'iniciatives autogestionades que es van donar durant tot aquest temps, i que precisament és l'època de final de l'edat mitjana fins a on estem ara, en el qual la barbària és més barbària. No? Però bueno, això ja són coses meves. Més coses a destacar sobre aquest període, que és un període d'agitació social brutal. Val? No només és una qüestió de que hi hagi una guerra contra les dones perquè sí, perquè hi ha una guerra contra les dones, sinó que el que hi ha és una lluita de poder, així de clar. És una lluita de poder que es fa molt a poc, en la que a poc va guanyant qui guanya, però és una lluita de poder per veure qui té el monopoli tant de la gestió com de l'ús de les estructures de sanitat. Per això mateix es va apartant a les dones de l'exercici de la medicina. És una lluita de poder per qui té el monopoli de l'ús i de la gestió de les estructures educatives. Per això mateix a les dones se les aparta de la capacitat d'educar i de la capacitat d'assistir a les escoles i d'assistir a les universitats. És més, per això les matèries d'escola i d'universitats, el que s'ensenya a poc, no, cada vegada més, són tesis que diuen que les dones no tenen ànima, que les dones són unes, jo què sé, unes frígides o uns dimonis o totes les borrades que es puguin anar dient. I és una lluita de poder també per a qui té la gestió i l'ús de la terra. No només la terra que es cultiva, sinó dels boscos, dels rius, de tot.
d'absolutament tot. Llavors, tot aquest període, que s'engloba així molt alegrement, l'edat mitjana, no? Hi havia moltes heretgies i la gent no anava a l'escola, hi havia molta pobresa, hi havia pestes bubòniques i molta fam. Bueno, doncs hi havia moltes coses més. Era una lluita de poder brutal. I després destacar que fins que les teòriques feministes no s'hi van posar, no hi ha hagut, el que comentava abans, una teorització econòmica i política al voltant del que era la cacera de bruixes realment i del que significava. Per què és important destacar això? Perquè quan no se li dona un contingut polític a la violència de gènere, l'estem banalitzant i no l'estem enfocant bé. Llavors, més enllà de totes les històries que l'Església explicava, que és cert, vull dir, el Maleus Maleficarum, tot això, feien molts discursos, però el paper dels estats, o dels potencials estats, dels posteriors estats, de les administracions, dels veguers, de tots aquests personatges, en tota aquesta lluita, contra aquesta guerra contra les dones, va ser molt més important i molt més constant que no pas el paper dels frares i dels mossens. I això és una cosa a tenir bastant en compte. Llavors, aigua. Vale, el tema. Tornem-hi. En les grans tesis, no, que tracta del protocapitalisme, llavors la marxista és una que té molt de pes, no? L'altre dia tornant, no, a rellegir els clàssics anarquistes, diuen que els socialistes ja han teoritzat molt sobre el capitalisme, el treball i no sé què, i és cert, els mateixos ho diuen. En l'explotació de les dones i aquest treball gratuït, no? Aquest treball naturalment gratuït que desenvolupen les dones, es veu i es tracta de manera superresidual. Llavors, què passa? Que no se li dona, de la mateixa manera que sí que se li dona un contingut històric i polític al capitalisme, no se li dona un contingut històric i polític al patriarcat, en aquestes grans teories. No? Passa el mateix amb les teories anarquistes, el que deia abans. Llegeix el suport mutu, no es, bueno, ja ho he dit, no? El treball de les dones és com una mena de suport a la lluita dels treballadors. Vaja, llavors ja comencem malament. Es parla del treball fet, que el treball fet per obligació denigra, però no es parla només del treball de les fàbriques i el camp, però no es tracta que el fet de que les dones hagin de treballar obligatòriament cada dia a casa seva perquè són dones sigui denigrant o sigui explotació. Això és obvia, això no hi és, això no existeix. No? I es parla del fet de respectar el fruit del treball de cadascuna, perquè ja que a nivell econòmic i a nivell diari no respecta aquest fruit del treball, sinó que el que es busca, no, es troba un benefici, no? No respecta ni qui desenvolupa el treball ni el fruit d'aquest treball, tampoc s'analitza que tot aquest treball de cures i de treball domèstic que fan les dones tampoc ni és respectat ni és valorat. Llavors, tot aquest anàlisi, aquests anàlisis estan obviats. No? Llavors, amb totes les explicacions històriques que donen sobre la lluita de classes, no? Parlant de feudalisme, de l'esclavisme, no? Tot això ho tracten, es apareix que la mercaderia més important en aquest moment d'implantació del capitalisme és la mà d'obra, no? Si no, no tindria sentit. No? La mercaderia més important és la nostra força de treball, som nosaltres. No? Però es deixen el pas següent, que és qui pareix i qui cuida i qui cria, no només les futures mans d'obra, sinó el que arriba a casa després de treballar que vol un plat a taula, són les dones. O sigui, aquesta segona part, quan parla de que la mercaderia és la mà d'obra, se la deixa. No? Llavors aquí tornem a tenir un pas més a fer ara, no?, per completar aquestes teories, que estan molt bé, però que els hi falta una miqueta més, vés a saber per què, aquí no ens hi posarem. No? Llavors, què ens plantegen ells? No? El treball, bueno, què es plantegen elles, les teòriques feministes? El treball reproductiu, o sigui, fa la dona, no? És la base de l'explotació de la productivitat assalariada. Val? La diferència de poder entre l'home i la dona dins d'aquest capitalisme és que el treball reproductiu és una font d'acumulació primitiva de capital, que és un terme molt de marxisme, és una font d'acumulació primitiva brutal i que no està calculat. Per què? Perquè la dona i el que fa la dona està vist com un recurs natural, o sigui, com un valor d'ús i no com un valor de canvi. No? Em fa pensar, em sembla que era un profe que ens explicava, quan ens explicava el marxisme, deia, ens intentava explicar la diferència entre valor d'ús i valor de canvi. I deia, mira, per exemple, mireu l'aigua.
l'aigua és un recurs natural, no? Llavors, tot el que és un recurs natural és com que té poc valor, no? En realitat, sempre està dintre del capitalisme, és com una cosa que bueno, està allà, no? No? Té poc valor. Però el valor d'ús que té és brutal, perquè és per beure, per dutxar-se, per cuinar, per no sé què, la fem servir, per tot. I en canvi, el valor de canvi, és a dir, la seva manera d'estar en el mercat, és superbarateta l'aigua. Clar, si ho posem en alguns països no. Però si ho posem en comparació, per exemple, amb l'or, que és un altre recurs, no? L'or té un valor d'ús molt mínim, perquè en realitat és molt mínim comparat amb l'aigua, però el valor de canvi és brutal, la seva manera d'estar en el mercat és tremenda, és caríssima comparat amb l'aigua. Doncs a les dones ens passa el mateix, no? Si l'or és considerat més productiu, no? I més, amb més poder especulatiu que l'aigua, a les dones ens passa exactament el mateix. Nosaltres, com a paridores, no? I com a cuidadores, el que som i el que fem és un simple valor d'ús, és un simple recurs natural, i no som considerades productives. Per no ser considerades productives i per no ser considerat el que fem com una cosa productiva, estem fora de qualsevol anàlisi que només tracti el treball com a treball productiu i no reproductiu. Bueno, i això una miqueta és el que hauríem de canviar per canviar la concepció del que és treball. Bueno, què més poso? Per poder fer completar aquesta manera de mirar el treball, quan mirem processos de canvi i de revolució, és molt important que analitzem quins canvis es donen en tot allò que ens concerneix als cossos de les dones. No? Quins canvis legals es donen, per exemple, en què és una família i com ha de ser la família. Quins canvis es donen en polítiques de natalitat. Quins canvis es donen en polítiques de mortalitat. Estic pensant, per exemple, les polítiques bèl·liques, no? Quan hi ha una guerra, no? Hi ha uns canvis legals i administratius i també discursius en els quals som les dones les que hem d'assumir, per exemple, parimers. I això es donava ja en el món grecorromà, o sigui, es donaven campanyes tremendes perquè les dones parissin més per fer soldats o per tenir futurs colons, no? Per colonitzar els futurs territoris conquerits. Llavors, tots aquests aspectes que semblen anecdòtics però que toquen les quotidianitats de les dones i sobretot els cossos de les dones són tots els aspectes que s'han de tenir bastant en compte perquè tenen una relació molt, molt, molt directa amb tota aquesta xarxa d'opressions. No? Durant tot aquest període de l'edat mitjana que deia abans, no? Tot això, es dona un paral·lelisme que no és casual entre tots els processos d'expropiacions de terres comunals, per dir-ho d'alguna manera, i la política de terra cremada al voltant d'això, i tots els processos d'expropiació del control que les dones tenien sobre el seu cos, i tota la campanya de terror que es fan amb elles, no? Amb el tema de la cacera de bruixes. És el mateix, és una qüestió d'expropiacions, el que deia abans, no? Del control de qui té la capacitat de gestionar tot. I aquest tot també és la natalitat, també són els parts, també són els fills, també són les teves decisions, etc. Val? És essencial, sobretot des del punt de vista narcofeminista, situar la formació dels grans estats, també de la idea de les grans nacions i del primer capitalisme, no com una evolució lògica de, després de l'antic règim ve això de manera necessària, sinó d'una ofensiva de les grans autoritats eclesiàstiques, econòmiques, és a dir, els burgesos incipients de les grans ciutats, els senyors feudals, els nobles, els patricis, els bisbes, tots aquests burgesos, tota aquesta gent, per ofegar tots els conflictes seculars que estaven havent-hi perquè hi havia gent que estava molt autogestionada i que ells no ho veien bé perquè no ho podien controlar. Tot això és resposta, resposta, acció, reacció. Val? És una qüestió de lluites de poder. Llavors, podem seguir amb la tesi de que la història és lineal i de que ens hem quedat quiets i quietes durant molt de temps, o podem veure-ho d'una altra manera. No? D'una altra manera en la qual sempre hi ha hagut una sèrie de resistències i que tot el que coneixem ara ha estat articulat en base a ofegar aquestes pràctiques, aquestes resistències. Llavors, deia abans, que no és que fos idíl·lic
per les dones, no? Deies que el capitalisme neix en un patriarcat, no? Neix en un patriarcat que no és el patriarcat del salari, no? Que és el que surt al cartell, sinó que li direm el patriarcat de la terra, no? És a dir, el que comptava en aquell moment, el que et feia ric, no? El que feia dir tens alguna cosa és tenir aquesta terra per treballar-te-la, val? Què passa? Quan s'implanta o es va implantant a poc a poc aquest capitalisme, és la força de treball el que compta i no és allò material. És a dir, el capitalisme el que fa és canviar quin és el concepte, canviar l'imaginari social sobre el que és riquesa. Així, en comptes de cultivar la terra, d'intensificar la terra, el que es fa és cultivar la força de treball. I per què se li diu patriarcat del salari? Perquè en el cas de les dones, a part de cultivar la seva força de treball, si treballen fora de casa, el que també es cultiva, el que també es desenvolupa, el que també s'intensifica, és l'explotació sobre el seu propi cos. Per què? Perquè ella apareix i cuida la mà d'obra. És a dir, la doble explotació és aquesta. I el capitalisme neix directament des d'aquesta idea d'aquesta doble explotació. Val? Per tant, tornem-hi. Aquestes lluites feudals van ser una lluita carnissada, per controlar els cossos, la capacitat d'educar, la capacitat de ser, la capacitat de decidir. Llavors, aquí us faig tota una enumeració que les explica molt bé la Sílvia Federici, però jo us les faig així en plan curt ara, perquè així no m'allargo molt, i és de conseqüències o coses que passen, no?, durant tot aquest període d'implantació, que és el primer punt, posa la concessió de furs i el canvi d'obligacions. Res, més fàcil. És a dir, hi ha un procés en el qual se li treu a la gent la capacitat de tenir terres i treballar-les per sobreviure i el que els hi passa és que estan obligats a treballar de manera assalariada per no morir de gana. Aquesta és la primera conseqüència de tot això, la implantació del treball assalariat de manera obligada. Perquè així els propietaris no només tenen la propietat de la terra, sinó s'asseguren que tenen la propietat del treballador i la seva força de treball de la qual se n'aprofiten i en treuen el que se'n diu plusvàlua, benefici, com li vulgueu dir. Val? En aquesta mateixa època s'identifica una proliferació de sermons i discursos públics també, no només per part de l'Església, sinó per part dels estats i les administracions, en la qual s'intenta treure a les dones del treball fora de casa. És més, es tiren endavant legislacions en les quals es prohibeixen dintre dels gremis i dintre de moltes comunitats que les dones treballin més enllà de casa seva. Val? Més coses. S'intenta controlar la conducta sexual, sobretot de les dones, no? Se silencien coses que abans no estaven silenciades, com és la menstruació, l'embaràs, el part, el sexe no reproductiu, vaja, etc. Bueno, s'augmenta el nivell de repressió de manera brutal i aquesta repressió influeix moltíssim a les dones i és una cosa que passa també en moments de guerra, que és, es legalitzen i s'animen les violacions col·lectives dels homes cap a les dones. No? Comença una miqueta la política de, bueno, jo t'explotaré, però que sàpigues que bueno, si tu violes o si tu explotes la teva companya a casa teva, bueno, és la teva recompensa per no sentir-te tan explotat. No? És una miqueta el fet de deixar-te explotar l'altre perquè no et rebotis contra mi. No? Una miqueta és aquesta política. Important. Aquestes arengues de les violacions col·lectives i a la prohibició del treball de les dones la feien les administracions. De fet, es feien bans públics a les ciutats per animar les violacions col·lectives i sobretot si les dones eren prostitutes, doncs a violar-les encara més, que total no passava res. No? Tot això que causa, i això és molt important, tot això causa doncs, una divisió, una esquerda molt més gran entre homes i dones, i dic que és molt important perquè una que porta uns quants anys sent feminista està una miqueta cansada de sentir que el feminisme divideix la lluita de classes. No? Jo crec que és al revés, i aquest és un exemple molt clar. És el masclisme, és el patriarcat el que divideix la lluita de classes, perquè és el masclisme i el patriarcat el que ens viola, ens mata, ens explota, etc. Per tant, tornem a la idea d'abans, deixem de pensar al revés. No és una qüestió d'etapes i no és una qüestió de que el feminisme divideixi la lluita de classes. És al revés, és el masclisme el que divideix la lluita de classes i el que fa una esquerda molt gran entre homes i dones. Perquè, encara que no es vulgui sentir, uns encara segueixen explotant a les altres per raó de sexe. Tornem-hi. Feta la falca, continuo. Llavors,
Llavors, les coses que passen durant aquest període que són importants a destacar una miqueta per apuntar al que deia abans, que és molt important fixar-se en com es comporten amb els cossos de les dones, no? Per disciplinar-los i per apuntar un sistema econòmic més global. No? Bueno, el finançament de prostíbuls municipals, una miqueta per controlar tots els diners que s'hi feien, no? Perquè hi havia masses dones que s'havien apuntat al negoci de la prostitució i anaven per lliure. Llavors, clar, com que la qüestió era prohibir que treballessin fora de casa, doncs mira, construirem uns prostíbuls, no? I controlem els diners nosaltres perquè no pot ser que elles s'apanyin soles. No? Què més? Per no tornar, per evitar que la gent tornés a la comunalitat, no? Totes aquestes menes d'autogestions que havien fet, doncs es va seguir la política de la terra cremada, no? Que és, bueno, correccionar les penes de mort, etc. Això anava per tothom. Bueno, això de les lleis contra el treball de les dones ja ho he comentat abans. Es feien crides a la vigilància, a vigilar el que feien les dones, tot el que feien les dones, és a dir, per exemple, si donaves el pit a la criatura, per què? Perquè hi havia un control molt exhaustiu de la natalitat. Llavors, si tu havies aconseguit amagar l'embaràs, però per algun motiu et veien que estaves allà tant, doncs ja està, havies mentit. No? O sigui, coses tan retorçades com aquesta, t'he de controlar absolutament tot el que feien les dones, si sortien de casa, amb qui parlaven, i això no era una cosa que es donava entre veïns xafarders, que és el que sempre se'ns planteja, sinó que eren polítiques animades i escrites per part de les administracions. Controlar les dones, que no sortissin al carrer, que no fossin dones públiques, que no parlessin amb ningú. Tots els nostres comportaments. Era una guerra total contra nosaltres. Per què? Perquè la maternitat havia de ser un treball forçós. Per les dones no s'havien de sortir a la foto. El que passa és que després els surt el tiro per la culata, perquè és absolutament impossible que la gent es mori de gana i que després la dona no treballi fora de casa. Vull dir. Però l'intent era aquest, no? Disciplinar i treball forçós. Per les dones, maternitat. I ja està. No? Això, doncs, d'aquesta època són les lleis contra les dones al carrer, no podien viure soles, no podien viure amb altres dones, era bastant tremendo. No? I és en aquesta època en la que sorgeix la figura de la mestressa a casa. No? I sempre se'ns pinta com és una figura eterna que ha existit sempre. Doncs no, és una figura que és molt més moderna del que ens pensem. No? Llavors és com, bueno, doncs intentem canviar una miqueta la perspectiva. Si és una figura moderna, vol dir que prové d'un pensament concret, que no és una cosa que s'ha donat sempre, sinó que és una cosa fabricada, és una imatge fabricada, superficial. No? Anem a arreglar una miqueta això. No? Important. Ara l'estaco, doncs, s'inaugura el concepte de la dona com un bé comú. Jo diria més com un cos social en el qual, que sí que està al servei comú de la nació, doncs per fer soldats patriotes, està al servei comú dels violadors, perquè anem a fer violacions col·lectives, està al servei comú de l'Estat, doncs per fer soldats que protegeixin, no? Està al servei comú del capital, per fer futura mà d'obra, està, és un cos social sobre el qual es legisla, sobre el qual es jutja, sobre el qual es fa tot, és a dir, se'ns treu el nostre propi cos, en tots els aspectes, se'ns treu el nostre propi treball i també se'ns treu els nostres propis fills, perquè es decideix el que han de ser, futura mà d'obra, i ja està. No? A les burgeses no els hi passava això. Això només passava a les dones de classe baixa. Per això és tan important el feminisme de classe. Això deia al principi, a mi juntar feminisme amb burgès em costa una mica, però bé, tirem. No? Bueno, aquí faig un apunt, no, que elles no es van quedar amb els braços plegats, que es van insubordinar. Trobo aquest, ara em passaré una miqueta de puntetes, però trobo que aquest apunt és molt important pel que deia abans relacionant-ho amb el tema de la history, de la història de les dones, sobretot per nosaltres. El fet de saber que no hem estat tota la vida mirant com passava la història i que no teníem drets, no? És molt frustrant. No? Dir, hòstia, fins al segle XX no hem fet res, doncs això és absolutament mentida. Si al llarg de la història les dones hem fet resistència a tot. Per exemple, quan Alexandre Magne deia dones de l'imperi, heu de parir perquè estem en guerra i hem de colonitzar i necessitem molts nous colons i molts soldats. Les dones que feien vaga de ventre, que volia dir vaga de sexe i vaga de sexe en el cas embarassada, no? Per no parir. I feien manifestacions al llarg de l'imperi contra aquestes polítiques de natalitat. Com aquestes, moltes més, que si no m'entretinc, però la història n'està plena de resistències que no s'expliquen
i que seria molt important explicar-les, no? Perquè si no després què passa? Que en la literatura i en l'imaginari social, no, acaba quedant això que hi havia en aquell moment, que és que la dona que protestava se la portava a passejar pel carrer amb un morrió posat. Perquè les dones protestem, perquè ens queixem, perquè, ostres, que pesadetes que som, perquè som unes bronques, no? Però en canvi sí sabem, no? Que no és que fóssim unes bronques, és que oferíem moltíssimes resistències, no? A la nostra perspectiva canvia una miqueta, no? Almenys com a dona a mi, no sé, em canvia bastant, eh? Vale. Tot aquest mena de procés, aquest terror, no? Aquesta política de terror sobre les dones, no té el punt àlgid en la meitat de l'edat mitjana, com es diu, sinó ja una miqueta entrat al Renaixement, el que es coneix molt malament conegut com a edat de la raó, perquè és l'edat de la barbaritat, en el qual totes les administracions i tota la burocràcia està centrada en adoctrinar el poble en l'heteropatriarcat capitalista. No? I, bueno, i s'acaba implantant, no sense resistències, però s'acaba implantant. ¿Vale? Bueno, el punt de les polítiques de natalitat ja l'he dit, parlem del tema dels grecs. Vale. Llavors, al final, destacar que així actuen tots els estats i els futurs estats-nació de la història blanca europea. Tots. Què fan? Necessiten que les dones es mostrin submises a les seves exigències. Per tant, qüestionem els conceptes de mercat, els conceptes de treball, el concepte d'economia, tot el que vulguem, però qüestionem també el concepte d'estat i el concepte d'institució, perquè totes estan construïdes en aquesta base. Llavors és molt important també pensar en això, perquè de vegades tenim tendència a confiar en canvis legals, canvis jurídics, canvis administratius, i potser hauríem d'intentar torpedinar una miqueta paisament tots aquests conceptes que estan construïts en base a la nostra submissió i al nostre adoctrinament. Val? Val. Una altra falca, llibertària. Val. Llavors... què aprenem de tot això? Ja acabo, eh? Ja acabo. Què aprenem una miqueta amb tot això, no? Bueno, doncs que el treball, com ja hem dit, que realitzem, que se'ns assigna, no?, a les dones de manera natural perquè ens quedem embarassades i parim, perquè no és res més que per això, és tan bàsic com això, no està remunerat perquè no està valorat, per tant no direm que no està remunerat, sinó que no està valoritzat, i que precisament aquesta és la base de l'explotació dels treballadors. I paradoxalment, aquesta és la base de la vida. O sigui, el que fa que es reprodueixi la vida, no? Que és el parir, que és el criar, que és el cuinar, que és el que fa que funcionem com a persones, que és allò més bàsic, que hauria de ser el centre, que hauria de ser allò únic, és el que s'ha fet servir com a excusa, com a pilar, per construir un sistema econòmic, social i polític, barbàric, que és el capitalisme patriarcal. I estaria molt bé que ara que tenim una miqueta clar això, siguem capaços de fer una crítica positiva a totes les teories que parlen d'acabar amb el capitalisme i d'evitar classes, introduir tot això per poder acabar amb aquest sistema d'una punyetera vegada i que siguem totes les que entrem en aquesta fotografia. Totes, que no ens deixem a la meitat de la humanitat, eh? Que seria d'agrair això. Aquests portem molts anys ja. No? I sobretot, és molt important tenir en compte que totes aquestes jerarquies sexuals no són casuals, no són qüestions anecdòtiques o de mentalitat de l'un, sinó que estan dintre tot aquest entramat d'aquest projecte, d'aquest sistema de dominació, que a més és un sistema de dominació masculina. ¿Vale? Bueno, passo tot això, vale, això ho veig després. El capitalisme no és determinista, bla, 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 bla. Vale, destacar. Ja que estava abans dient, qüestionar tota la qüestió de les lleis, els estats, les institucions, m'agradaria molt destacar que tant en el que us he explicat ara com en altres projectes o resistències femenines, no? I parlo de femenines perquè estic parlant de patriarcat del salari, tot això, eh? Però podem parlar d'altres experiències. Però quan el sistema s'ha enfadat més ha sigut quan l'acció social està basada en l'autogestió i l'acció directa, i en formar xarxes de suport. Ha sigut en aquest punt en el qual el sistema se sentia molt més atacat,
Per exemple, una cosa que els feia molta ràbia, que hi havia heretgies femenines, hi havia heretgies perquè es basaven en certa manera en certa religiositat, però aquestes heretgies el que feien era fer una xarxa de suport brutal, que a més a més era a nivell europeu, que anava des dels Pirineus fins a la Renània, que era una xarxa de suport i d'exercici de la medicina per part de les dones. És una heretgia que va durar, que va començar a l'edat mitjana i que va durar fins al segle XIX. I és que era una heretgia que estaven tots els governs i tots els estats perseguint-les i mai acabaven amb elles. Però què feien elles? Elles no es dedicaven només a protestar contra una cosa i demanar a les institucions que canviessin això. Elles exercien, elles feien xarxes de suport, elles feien un suport mutu entre dones, elles feien acció directa, explicaven què feien, discretament, que si no les cremaven, però bé, a la seva manera, clar, allò, no fos anar fent bombo del que faci, et poden cremar, no? Però explicaven què feien, que podien comptar amb elles, com ho podien fer, i a poc anaven fent, ja sigui, van durar segles, segles i segles, no? Doncs de la mateixa manera, què era el que ens emprenyava més? No era que la gent es revoltés i fes unes manifestacions espontànies, era que la gent s'organitzés en comunitats. Va ser quan realment el sistema es va emprenyar i va començar a anar allà a enviar tots els soldats feudals i tancar tots els camps i fer les enclosures, tot, no? És quan es fa des de l'acció directa, des del suport mutu i des de fer xarxa, que el sistema respon més fatal. Per què? Perquè realment l'estàs torturant i l'estàs desobeint. No li estàs demanant permís, no li estàs dient va, canvia una mica per estar allò millor, sinó estàs creant una cosa nova, no? I crec que això és un punt bastant important a tenir en compte, vale? Bueno, passaré això. Vale, mira, llegiré l'últim para... És que si no estaré repetint conceptes i a aquestes hores ja suposo que estaré més cansat. Llavors, llegiré l'últim para ara, que trobo que és una miqueta de resum. En el moment del protocapitalisme, del procés en què es va implantant, sempre per la força, això s'ha de tenir molt present, hi ha hagut moltíssimes resistències, és un moment clau del que parla detingudament del que passa amb les dones. És on es separa les esferes pública i privada. És on allò privat és menor, això és un altre concepte important, i femení. Per què és menor? Perquè és femení. És on les dones són disciplinades i castigades per obligar-les a parir. És on es reparteixen les tasques del gran projecte productiu, on la dona és la natura que cuida de manera gratuïta i on l'home té aquesta petita recompensa després d'un dia dur de treball. La dona li posa el plat a taula, li cria bé el fill i li pregunta com li ha anat el dia. La qüestió és si nosaltres encara estem funcionant una miqueta d'aquesta manera, no? Que fem amb el nostre dia a dia, i si d'alguna manera podem plantejar això que deia la Maya Pérez Orozco, de dir, a part de parlar del que ens passa en el nostre treball productiu, podríem parlar de qui fa el dinar, qui neteja la casa o qui va cuidar l'àvia que està malalta, perquè si no, no estaríem arreglant absolutament res. I ja, vinga, pregunteu coses, que si no... Parlant això una mica d'estratègies, de com combatre tot això, entenc que estem en aquesta fase de visibilitzar tot el que és el treball reproductiu encara, hi ha hagut coses molt positives com això de la vaga de totes, que es va anar coent, i s'està treballant això, però... I també, d'altra banda, en els nostres espais més propers, treballar més una gestió col·lectiva del treball reproductiu, etc. Però clar, el que deies ara, no? L'àmbit privat i l'àmbit públic, costa molt més entrar perquè precisament es tracta d'un àmbit privat. Llavors, com treballem aquestes estratègies? Perquè és més fàcil, doncs, als carrers, a les fàbriques, on sigui, no? A les botigues, pots anar allà, fer un piquet, fer el que sigui. Com entres a les cases de les dones a explicar-los això? No? O sigui, com trenquem amb, precisament amb aquesta, aquest dit reclòs dins del treball, o sigui, dins de l'espai privat, perquè iniciatives com aquesta, de la vegada totes, que va ser molt bé, però també era molt limitant, no sortia del mateix moviment feminista. Llavors és com... A mi em ve sempre al cap Mujeres Libres, ¿vale?
És una pena perquè a nivell internacional Mujeres Libres estan considerades unes pioneres, no només perquè plantejaven com a feministes. Elles no feien servir el tema feminisme per una altra història. Bueno, és molt divertida, és tota la qüestió de l'enfrontament ideològic entre feminisme burgès i feminisme de classe, però això és un altre, en fi, no barrejo temes. Però elles no feien servir aquest terme, però sí que tenia una pràctica feminista que a nivell internacional està considerada com a pionera. De fet, jo crec que hi ha més escriptures que han escrit sobre Mujeres Libres que són de vés de saber on, que no pas d'aquí. No? Llavors, elles el que feien era fer una cosa tan senzilla com, doncs com estar amb les altres dones i crear aquesta xarxa barrial, no? Una miqueta sortir del seu propi gueto, del sindicat, i relacionar-se amb les altres dones. És complicat perquè doncs, potser penses, hòstia, quin treball s'ha de fer, s'ha de picar molta pedra, no? Però és bàsicament estar amb les altres dones, fer aquestes xarxetes, no? Jo, per exemple, estic pensant casos de violència de gènere. Està molt bé visualitzar-los i s'ha de fer. I està molt bé fer la concentració cada vegada que hi ha un cas de violència de gènere. Però hi ha una cosa molt, molt, molt important, que és a nivell de poble, a nivell de barri, tot aquest treball de formigueta i de xarxa de prevenció, de sensibilització i també de dir, bueno, les dones que pateixen violència de gènere necessiten un coixí econòmic, necessiten un coixí social, necessiten un lloc on poder anar per no dir és que no puc denunciar perquè si no, no em mata perquè estic a casa seva encara, no? Llavors hi ha detalls molt concrets, molt quotidians, que potser estem acostumades a deixar-los en mans d'altres, que potser són les que hauríem de començar a fer nosaltres, no? Crear aquesta nostra pròpia xarxa de suport i de resposta, de suport econòmic, de prevenció, de sensibilització, etc. No? Jo crec que és això, no? Penso que encara estem una mica acostumats a dir, bueno, doncs això ho deleguem i nosaltres fem una acció molt més visible i per això de vegades no sortim del gueto. Pensa que a Mujeres Libres hi havia centenars de milers. O sigui, afiliades, per exemple, a la CNT hi havia centenars de milers. I ara realment són moltes, però si comparem el moviment feminista d'ara, el que podia ser Mujeres Libres o les dones que estaven afiliades a la CNT, o que en el seu moment, per exemple, a Mallorca, el degoteig de dones que van començar a entrar a la IT va ser espectacular, espectacular. I tenien un discurs, parlaven de patriarcat, de patriarques, de bueno, una cosa tremenda. Però eren moltes perquè realment, no? Es tractaven molt entre elles. No només una qüestió discursiva, sinó que tenien una relació comuna, tenien un món comú molt important. Sense això no hi haurà manera. No? I d'altra banda, quan parlem del món més en la intimitat, penso que està molt bé no només parlar del que li pugui passar a les altres dones, sinó tenir molt clar que, i sobretot en els casos en el cas de la violència de gènere, com suposo, el que passa que no hi vull entrar perquè és superinvasiu, però en els casos de violència racista, no? I de racisme. En aquests casos, nosaltres ens podem organitzar, nosaltres podem proposar, fem, no? Xarxes de suport i això, però per altra banda, qui té un privilegi i no se'n desfà, per molt que nosaltres, no? Expliquem, el privilegi seguirà estant allà. Llavors hi ha una feina doble, no? Una feina del que deia, no? De crear una vida comuna, de crear xarxes de suport entre nosaltres, i després hi ha una altra cosa, que és que vosaltres els nois us treballeu d'una altra manera. Perquè per molt que nosaltres diguem i expliquem i ens enfadem i creem xarxes de suport, el que no tenim ganes és de seguir vivint en unes relacions de poder, no? Llavors, qui té el privilegi és que ha de fer el primer pas i baixar-se una miqueta a la trona, no? Llavors, aquesta doble visió. El que passa és que, com que no estem acostumats, però també perquè no ens ha arribat aquesta història, però és que era una cosa molt quotidiana, era una cosa molt de coses supercotidianes, no? No només estem potser molt acostumades a l'èpica revolucionària, no? Però a part de l'èpica revolucionària hi ha la cosa de la quotidianitat. I aquesta és la que ens falta una miqueta, que és la que realment va funcionar, perquè va passar el que va passar, però realment va funcionar, per exemple, en les dones dels anys 30, no? I és el que va fer que la revolució social fos d'una potència brutal. De fet, molt més fàcil. Mira, els teòrics anarquistes parlen de que la tàctica anarquista és explicar, clarificar i desenvolupar. Ja està. Així de fàcil. A desenvolupar. Ai, no veig. Que a vegades també no és, dius,
parles amb els homes, no? Sí. Doncs heu de... Però que segurament no hi ha hagut pitjor patriarcal, pitjor masclisme del que va implementar la Margaret Thatcher o el que està fent la Merkel. O sigui, el concepte que no és de sexe, sinó de gènere, sí? No sé si correcte, sí. Llavors, hi han hagut dones, com la Margaret Thatcher és un clar exemple, no? Que va, el capitalisme heteropatriarcal, el va, o sigui, sang i foc, el va implementar d'una manera salvatge, no? I era una dona, sí? Però de gènere, com entenem, sí, tant. Però per això dic que no només és els homes que hem de... Sí. No sé si m'explico. Sí, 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 t'expliques. De fet, hi ha exemples que són molt més antics. Per exemple, quan parlava de l'edat mitjana, ara que dius això, hi ha una cosa que és molt de lògica i que de vegades no es planteja. No? Quan els senyors feudals estan, els senyors descomptats estaven fent les cruzades, no? O estaven envaïnt, estaven fent la neopàtria, perquè estaven fent la neopàtria, qui es quedava als castells dirigint els exèrcits que anaven en contra les remences? La seva dona. Ja, això és lògic. Entenc el que vols dir. No t'he sentit ara, què has dit? No has sentit tot o al final? No, al final. Al final, que qui comandava els exèrcits contra les remences eren les dones que estaven allà, les esposes, no? Eren les que estaven perpetuant aquesta, no? aquesta barbaritat, no? Sí que és cert, és una qüestió de, no és una qüestió de sexe, és una qüestió de gènere, però també és cert, abans del pro, no? Per això parlava de que és molt important puntualitzar que per mi posar feminisme. Quan parlem de feminismes, jo m'agrada parlar de feminisme doncs de dones racialitzades, d'ecofeminisme, feminisme de classe, però ja quan comencem a ajuntar feminisme i burgès, a mi se'm fon una miqueta, se'm fonen els ploms. No? L'altre dia estava veient una sèrie de tuits que deien que la Hillary Clinton, com que havia aconseguit, és que havia aconseguit trencar el sostre de vidre, ja era una feminista. Sí, clar, una senyora que està fomentant l'imperialisme arreu, per mi la feminista no en té res. No? Jo comentava abans, les dones de Mujeres Libres no van fer servir mai, o molt poques vegades, la paraula feminisme, tot i que tenien aquesta pràctica, perquè tenien al costat unes senyores, que eren les dones de la Lliga Regionalista, per exemple, que estaven fent un cavall de batalla electoral junt amb les, bueno, contra Esquerra Republicana, no? Estaven aquestes dues, no? Esquerra i les Lligueres, fent del vot de les dones un cavall de batalla electoral i al mateix temps els estaven dient a totes les dones obreres que no sortissin al carrer, que no sortissin al carrer amb els obrers perquè aquestes dones anarquitzants el que feien era sortir-se del seu paper com a dones, de dones que eren dones que havien de transmetre als seus fills els valors de la raça catalana, de seny, de cristianitat, de no sé què, no? Per això aquestes dones anarquistes no feien servir aquest terme, no? Vull dir, jo crec que és molt important, sobretot dir que el feminisme, de feminismes n'hi ha molts, però que en aquest moment, quan estem parlant de capitalisme i feminisme, estem parlant d'un feminisme de classe que evidentment qüestiona qualsevol tipus de relació de poder, relació capitalista, relació colonial, tot això fora, no? Cert. Però també un aspecte molt important, que és que el patriarcat, tot i que vivim tots en el patriarcat, i que es podria dir que els homes també patiu alguns aspectes del patriarcat, no? A nivell de tot el que com a homes no podeu fer, el nivell de patiment i la manera d'estar dels homes i les dones dintre del patriarcat és molt diferent. Llavors, una cosa és que se'ns ensenya a les dones que per triomfar hem de fer servir, no? Les actituds i les armes patriarcals, no? La Hillary Clinton és presidenta, uah, superfeminisme, no? Això és el que se'ns ensenya. I l'altra cosa és que el feminisme de classe planteja que tot això és una patranya, no? Que qualsevol forma de poder malament, però que no us hagueu de revisar i de dir, bueno, doncs jo com a home tinc uns privilegis, neixo com a tals, cert que em diuen que com a home no puc fer això, però bueno, m'hauria de plantejar si realment estic exercint aquest poder i, o aquest privilegi i si puc canviar-ho o no. El fet de que existeixin dones que siguin masclistes, el fet de que existeixi aquesta política de que sigui la mare la que transmeti el masclisme als fills, el fet de que existeixin dones burgeses que són molt i explotadores i fatals, que no em serveixi com a excusa per no construir una nova teoria i una nova pràctica feminista. Ja? Va,
Vale. Pues ya está.